A partir de les 10, 10 i mitja, pues, la veritat és que hem tingut més feina. Gent que ve d'unes altres farmàcies, una mica perduda, perquè no sabia quines estaven obertes, gent que no estava informada de la vaga, i bueno, la veritat és que tenim moments que hem tingut que reforçar inclús el personal perquè no donem abast. Molt ocupats i no ens ha pogut treure ningú. Estem exemplificant el que pot ser el futur a curt termini de que pugui passar amb les farmàcies respecte al ciutadà, que no puguem donar les seves medicacions. Nosaltres creiem que és una oportunitat perquè ens asseiem d'una vegada amb un calendari de cobrament, però de veritat, signat i que s'acompleixi el que es signa, que ara per ara tot el que s'ha signat no s'ha complert.